Benvinguts i benvingudes al curs d'Introducció al Python. Estic molt contenta que hagis decidit iniciar aquest viatge pel món de la programació amb Python, un dels llenguatges més potents, versàtils i utilitzats avui en dia. Tant si és la teva primera experiència amb la programació com si ja tens base, aquest curs està pensat per ajudar-te a entendre els fonaments de manera clara i pràctica. Al llarg del curs aprendrem a escriure codi pas a pas, resoldrem petits dubtes, descobrirem com Python pot ajudar-nos a automatitzar tasques, analitzar dades, crear jocs i molt més. No tinguis por a equivocar-te. Programar, en gran part, és aprendre dels errors i gaudir del procés. Estàs en un espai segur per experimentar, preguntar i créixer. Què és Python i per què utilitzar-lo? Doncs Python és un llenguatge de programació altament llegible i fàcil d'entendre. Va ser creat per Guido van Rossum i llançat per primera vegada l'any 1991. És molt popular tant entre principiants com entre programadors experts. Quines característiques té Python? Una de les seves principals característiques és la seva senzillesa i llegibilitat. El seu codi és clar i molt semblant al llenguatge humà. També és un llenguatge multiplataforma. Funciona en Windows, en Mac, en Linux, etc. També es diu que és un llenguatge interpretat, és a dir, que no cal compilar-lo. El que fem és executar-lo directament utilitzant un intèrpret. Més endavant ja gravaré un vídeo explicant què vol dir el concepte de compilació. També es diu que és un llenguatge versàtil, serveix per moltes coses, desenvolupament web, anàlisi de dades, intel·ligència artificial, automatització de tasques, videojocs, aplicacions d'escriptori, però nosaltres sobretot l'utilitzarem i l'enfocarem en el que és la IoT, a l'Internet de les Coses. Python també està respaldat per una gran comunitat. Hi ha milers de biblioteques i tutorials disponibles. A continuació explicaré quina és l'eina que utilitzarem per utilitzar Python i per fer programes en Python. L'eina que utilitzarem és el Visual Studio Code. Aquí teniu l'enllaç de descàrrega i a continuació també teniu un vídeo on explica on podem descarregar-nos aquesta eina i després les extensions que hem d'instal·lar per a poder utilitzar Python. Visual Studio Code és un editor de codi gratuït i molt popular i està dissenyat per a diversos llenguatges, inclòs per supost el Python. Quins avantatges té? Doncs que té moltes funcionalitats com la depuració, que és completament configurable i té una gran quantitat d'extensions per millorar la seva productivitat. Com us he dit, en la següent diapositiva teniu un vídeo de com instal·lar el Visual Code i les extensions necessàries per utilitzar Python. En aquest cas, jo he instal·lat el Visual Studio Code, l'he instal·lat en un Windows, però també es pot instal·lar, com hem dit, és multiplataforma, el podeu instal·lar també en sistemes operatius com Linux. I també està pensat per Mac. Llavors el que fem és anar a la pàgina web oficial del Visual Studio Code i ens descarreguem l'executable i l'instal·lem a la nostra màquina. Escollirem aquí l'idioma i complementarem totes les característiques que necessita un programa per ser instal·lat. Ara ja tenim instal·lat, l'obrirem i el primer que farem és instal·lar les extensions necessàries. Anirem al menú de l'esquerra, a baix de tot, i escriurem Python i instal·larem l'extensió. Per què són importants les extensions? Doncs perquè les extensions donen suport al llenguatge Python. Ens ajudarà a l'autocompletat, també a formatar el codi automàticament, a detectar errors mentre escrivim, a integrar eines externes, com és el cas de GitHub, que més endavant he fet un vídeo exclusiu de com utilitzar GitHub, perquè GitHub l'utilitzarem en els nostres exercicis. D'acord?
A continuació, aquí teniu un petit programa on per pantalla surt Hola món, la frase Hola món, com se faria en Python. Com veieu és molt senzill, utilitzem la paraula print i entre parèntesi i entre cometes posem la cadena de caràcters Hola món. Com podeu veure també, el que ens està demanant en aquest cas Python és un intèrpret. Llavors el que farem, per a poder executar el nostre programa, necessitem d'un intèrpret i per això ens avisa el programa. Per executar un programa en Python utilitzant aquesta eina, el VS Code, hem d'anar a dalt a la dreta on posa el triangle d'executar. D'acord, instal·lem l'intèrpret Python 3.11 i d'aquesta manera ja podem executar el nostre codi. Com veieu, tarda una mica. Molt bé, ja ho tenim. I ara ja podem executar el codi sense cap problema. I a sota el que és la terminal ens sortirà Hola món. Molt bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. En el següent vídeo us explicaré com crear un compte amb GitHub i un repositori per penjar els vostres programes. Moltes gràcies.